Al principi entrenàvem en un camp de terra amb unes instal·lacions descurades i en males condicions, però a poc l'Ajuntament començà a donar-nos més importància i es va oferir un camp de gespa artificial. Més tard es va promoure més el futbol femení a València i crearen una lliga autonòmica, en la qual participaven equips com el Villarreal, l'Eliana i d'altres molt bons, però nosaltres vam quedar subcampiones després del col·legi alemany i vam millorar. Els 4 anys següents quedaren primeres de totes les lligues. La meva història comença quan jo tenia 11 anys. Des de sempre he sigut molt creatiu i la música ha format part de mi, sobretot el hip-hop. Per això vaig començar a buscar la manera d'entrar en el moviment de la música. La meva idea era compondre instrumentals, però fins que no vaig esbrinar, vaig provar abans un fum d'activitats relacionades, descarregant-me molts programes de funcions diferents, com ara DJ, caixes de ritmes, programes de vídeo, etc. Per què diuen que sóc un pirata? M'agradaria ser audaç, navegar cap l'horitzó, surcar les onades del mar. Sentir el vent en mi, dominar els temporals. Tindre per rumb les estrelles. Una vida d'addiccions. Sempre pensem que les coses roïnes mai ens van a succeir a nosaltres. Creiem, per exemple, que mai anem a caure en les addiccions i que si ens passara podrien acabar amb aquestes quan volguérem. Però hi ha vegades que quan més t'ho penses ja és tard. Quedes atrapada per una qualsevol i passes a dependre totalment d'ella. Això li va succeir a Raúl, un home molt proper a nosaltres, amb una història molt emotiva plena de desgràcies. Varen parlar amb l'Ànec. El meu nom és Roland, l'Ànec Roland. Vaig néixer en un petit estany prop de l'Albufera. El meu pare és el conegut Ànec BWC. La meva mare és un ànec normal i corrent, sense cap història. La meva vida, bé, us la contaré. Fa molts anys, un camió carregat de residus es va estavellar prop de l'Albufera i vaig tindre la mala sort d'entrar en contacte amb aquests residus radioactius que van propiciar una reacció química al meu ADN i em van convertir en un ànec especial, diferent a la resta. Sembla que no s'orienta bé. Ordena als seus alumnes donar voltes i voltes en cercles tancats. Que parla estranya. Sembla que no articula el mateix idioma que la resta. Torna a sonar el soroll, però aquesta vegada els mamífers desapareixen de classe. L'edifici es queda solitari. Tots estan a la part baixa de l'institut anomenada pati. Aprofita aquesta estona per a desplegar les meues plaques solars i recarregar les meues bateries. Terrestre enamorada d'alguna cosa anomenada Wiki. Serà d'algun planeta d'aquest sistema?